Aquests campionats de Catalunya aquí a Ripoll han anat millor del que em pensava. Vinc d'una lesió que m'ha fet no entrenar durant més d'un mes i això m'ha comportat no tenir el nivell que tenia, però estic content de com ha anat perquè el resultat he guanyat, per tant, supercontent. Llavors ara em falta acabar d'entrenar i polir coses sobretot de tècnica per tornar al nivell que tenia i afrontar l'última part de la temporada, que és sobretot la Copa del Món i el Campionat del Món. Bueno, molt bones sensacions sobre la bici. Ahir va ploure bastant, però tot i així tampoc hi havia molt fang i tampoc ens ha molestat molt, però molt bé. Les zones es podien fer tot a 50, l'únic que eren bastant físiques i pel temps costava molt, però sí. El meu objectiu ja era guanyar i així ha estat i estic molt feliç. Els meus objectius aquesta temporada seria intentar quedar campiona d'Espanya, l'únic la Vera va molt forta, i després anar al Mundial. Estic content que el Campionat de Catalunya s'hagi celebrat aquí a Ripoll, al CETER, perquè actualment hi estic com a tècnic i bé, el CETER està fent una feina increïble amb totes les instal·lacions i avui s'ha vist amb la bona organització d'aquest campionat.